A casa nostra, moltes persones lluiten perquè es declari bé d'interès cultural i material la vela llatina i la pràctica d'aquesta modalitat. Els llaüts, bots, gussis i les pasteres són icones de la nostra cultura. Coneix projectes com la Reina del Mar, a Eivissa, o els llaüts Alzina i Agustina, a Mallorca. Les persones voluntàries d'aquestes associacions fan possible que el patrimoni marítim continuï viu.